Sí, cap aquí, si pot ser. Molt bé. Ciutadans, aquí hi ha representants del del territori. El que dic moltes vegades, contenció d'una cosa que cada dia de l'any i és un gran honor, una vegada més que Andorra, algo que no poden fer cap classe de retallades al torn d'educació. I al fons, avui... Ens hem quedat sense, no? No. Tireu per vinga, després som per vosaltres. Hola, nois, com esteu? Sí. Avui hem fet la inauguració de l'ampliació de l'escola d'Ordino, l'escola Germans de Riba. Aquí conviuen el sistema educatiu francès i el sistema educatiu andorrà i hem arribat amb l'ampliació, s'ha dotat l'escola de capacitat màxim uns 650 alumnes. Ara estem al voltant dels 400. Ordino sempre en aquests darrers anys és una parròquia que ens ha anat creixent de població perquè s'hi ha traslladat nova població a viure i per tant teníem en aquests darrers cursos teníem una part d'alumnes a les escoles antigues i el que m'ha fet ara és aquest inici de curs ja concentrar una altra vegada en un sol espai a les dues escoles. Aquesta és una que vam licitar amb aquesta legislatura i doncs que també l'hem acabat aquesta legislatura i avui doncs n'hem fet la inauguració. Però més enllà d'això, d'aquí 2 anys, amb una altra obra que hem licitat, aquest govern, que és molt necessària també per l'ensenyament francès i andorrà de primera ensenyança, a Canillo, una vegada feta doncs, la de Canillo i aquesta doncs, ja inaugurada, s'haurà acabat el que durant tants anys han vist amb cada una de les parròquies andorranes i em refereixo als barracons, als prefabricats.